Parca Gulliver és un parc que s'encontra en el Jardí d'Autoria de València. La principal atracció és una escultura monumental de Gulliver de 70 metres, a la que s'ha d'accedir a través de rampes, toboganes, escaleres, etc., i que representa el precís moment en el qual Gulliver acaba de llegar al país de l'Iniputi grega a Siduatadu Polos Liliputienses. La figura està realitzada en una escala tal que los visitantes semejan los habitantes de Lilliput cuando paseaban sobre el cuerpo del personatge creado por Jonathan Swift. F.U.E. encargado en 1990 por el Ayuntamiento de Valencia a l'arquitecto Rafael Rivera y l'artista fallero Manolo Martín con un diseño de Cento Llobell. Permanece abierto de lunes a domingo de 10 a 20 horas. La entrada es gratuita.